Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyories, així hem vingut a parlar de la realitat valenciana i l'acció del govern del president Camps. Però este matí hem assistit a un espectacle que uns han fet de fiscals i uns altres d'abogats defensors de la política del senyor Zapatero. I jo, com a jutge, podria dir que efectivament la política del senyor Zapatero és negativa per al poble valencià. I per tant, el senyor Zapatero és culpable. I és culpable, entre altres coses, per haver encetat un camí de les polítiques de dreta, és a dir, les polítiques del Partit Popular. I tenen raó els sindicats i la ciutadania quan protesta perquè aquestes polítiques no són les que ens permetran eixir de la crisi. Però no hem vingut així a parlar del govern central, hem vingut a parlar de la realitat valenciana i de l'acció del govern Camps. I el que podem dir, com a balanç realista, és que l'autogovern i el benestar dels valencians amb el seu govern està pitjor que mai. Vostè, senyor Camps, és el pitjor president de la història moderna del poble valencià i els números estan ahí. Vostè ha confós propaganda amb la realitat i la realitat és molt dura. Vostè ha volgut i pretén eixir com a salvador del poble valencià, però jo el que li puc dir, i el nostre grup parlamentari el que li diu, és que vostè és un problema. És un greu problema per als valencians i els valencians són víctimes de la seva acció de govern. Ens trobem en un país humiliat, manipulat, maltractat en la seva personalitat i el que és pitjor, el govern que vostè presideix està fent un ús fraudulent de la democràcia. Mire vostè, si és veritat que Espanya està mal a Europa, podem coincidir que el poble valencià, l'autonomia valenciana, està molt pitjor respecte a Espanya. I això té un responsable, que són les polítiques dels governs, del seu govern, del Partit Popular. Estem hipotecats. Estem en un índex de paro superior a la mitjana espanyola. Quasi 500.000 valencians i valencianes desocupats. I el nostre benestar està molt inferior que la mitjana espanyola. Però si això no fora suficientment greu, ens trobem que per a poder eixir de la crisi tenim una Generalitat Valenciana imputada i vostè com a president de la Generalitat no ha assumit la seva responsabilitat política en els casos de corrupció que afecten a la nostra institució. Per tant, estem mal posicionats per a liderar l'eixida de la crisi. I mire vostè, sense un bon govern, sense una ètica, sense valors, no podrem eixir de la crisi. I per tant, el primer compromís que hauríem d'assumir és recuperar i regenerar la democràcia per als ciutadans. Necessitem una bona política. I així no hem vist això. Així hem vist propaganda, però no hem vist un diagnòstic de la realitat per eixir de la crisi. Perquè la política sense ètica esdevé un teatre, esdevé irreal, on prima la desinformació i les promeses sistemàtiques i sistemàticament incomplides. I ara en parlarem d'això. Mire vostè, un bon govern, un govern ètic, el que faria com a primera mesura és rebre a les víctimes de l'accident de la línia 1 del metro de València. Ells també són valencians. Els afectats per l'accident més greu d'Europa en transport públic valencià, també són valencians i mereixerien un gest d'humanitat, un gest ètic, rebre-los i acompanyar-los en el seu dolor. Vostè això no ho ha fet. I mira que ho té ben a prop, perquè cada dia, 3 de cada mes, es reuneixen a les portes de la catedral de València.